Als teus fills els agrada fer esport? No tenen res a fer del 22 al 30 de juny? Tenim el pla perfecte a l'UPB, el campus multiesportiu per als nascuts entre l'any 2001 i 2009. Esta nova edició ve carregada d'activitats adequades per a cada grup d'edat. Hi haurà jocs preesportius al pavelló i al campus, activitats aquàtiques a la piscina i animacions lúdiques a l'aire lliure. Totes les instal·lacions del campus de Vera. Las actividades que nosotros realizamos realmente son disciplinas multideportivas, o sea, son actividades predeportivas en sí. No son deportes en concreto, sino que se utiliza tanto las instalaciones deportivas de la universidad como salas también audiovisuales. L'horari serà de 9 del matí a 3 i mitja, dinar inclòs. El campus multiesportiu està pensat per al període que hi ha entre la finalització del curs escolar i el començament de l'escola d'estiu. Es una semana un poco en que los papis no saben aún qué van a hacer con los niños porque siguen trabajando. Entonces desarrollamos este campus para que aprovechasen todas las instalaciones de la universidad, que estuviesen aquí los niños en el mismo lugar donde estaban trabajando los profesionales de aquí de esta universidad. El periodo de inscripción finaliza el 29 de maig y es fa mitjançant la intranet.